Demostra l'aposta de l'Estat i l'aposta d'Espanya per Catalunya. Crec que l'AVE és una aposta de tots els espanyols i d'Espanya per Catalunya i pel que representa Catalunya com a porta d'entrada d'Europa. Dir-los que el govern del senyor Artur Mas segueix sent el govern per crear més estructura d'Estat i més despesa pública. Que el govern de Catalunya avui anunciï que crearà una secretaria d'Hisenda i que impulsarà l'activitat exterior demostra que el govern de Catalunya el que vol és més despesa pública i no austeritat i reducció de les estructures de govern, que hauria de ser l'exemple que traslladés als catalans i a les catalanes. Valorar molt positivament la resposta de la Unió Europea al govern de Catalunya. L'interlocutor per l'objectiu de dèficit és el govern d'Espanya. I jo li demanaria al govern de Catalunya que es dediqués a governar i es dediqués a treballar per treure Catalunya de la crisi i no pas a impulsar consultes, a impulsar consells nacionals o a negociar els objectius de dèficit amb Europa perquè, com els ha contestat Europa, aquest objectiu de dèficit es negocia amb el govern d'Espanya que representa a totes les comunitats autònomes.